La darrera llista de la Direcció General de la Marina Mercant informa que les Balears tornen a ser al capdavant en matèria de matriculació d'embarcacions d'esbarjo. Concretament, se n'han fet un 56% més que entre els 4 primers mesos del 2014. Al final d'abril ja s'havien fet 187 operacions de venda nova. Baleares ha estado haciendo un esfuerzo muy grande estos últimos años de crisis. Los empresarios de las islas hemos salido fuera, hemos ido a buscar mercado, hemos ido a buscar clientes y un poquito tenemos la compensación del esfuerzo realizado. Entre el 2006 i el 2012 les matriculacions havien davallat un 80%, una tendència que canvia des de fa dos anys. Les motos d'aigua són les embarcacions que encapçalen l'increment. El cliente de moto d'aigua normalmente suele ser gente joven, gente que le gusta, digamos, la adrenalina. Des de l'Associació d'Empreses Nàutiques de Balears consideren que és una moda, com també és una moda el perfil d'embarcació de lloguer, que cada vegada també guanya més adeptes. La gente valora muy positivamente que el tiempo de sus vacaciones el poder disfrutar plenamente el barco, y esto lo consigues cuando alquilas un barco y también el coste económico compensa. Entonces creo que es una actividad que irá a futuro, es una actividad bastante atractiva para el mundo empresarial. Atractiva, però que necessita un major suport en matèria de normativa i fiscalitat. Per això el sector demana que l'activitat es regularitzi a Espanya i es prengui com a exemple el que fan a França o a Itàlia.